Hola, soc la Lídia Cantacorps i soc estudiant de doctorat en el grup de Neurobiologia del Comportament dirigit per l'Olga Valverde a la Universitat Pompeu Fabra. L'estudi del consum d'alcohol prenatal com a efecte a llarg plaç. Utilitzem un model de ratolí. Les mares estan exposades a un consum d'alcohol en forma de binge, que equivaldria al consum d'alcohol dels joves dels caps de setmana, per entendre'ns. És un consum de grans quantitats en molt poc temps. Llavors les mares estan exposades a aquest consum durant tot el període de l'embaràs i també de la lactància, que són dos períodes molt susceptibles pel desenvolupament del cervell. I llavors després el que fem és deixem les cries que creixin fins a l'etapa adulta i aleshores és quan fem tots els tests de comportament per veure quins efectes té el consum d'alcohol. Ja havíem vist que el consum d'alcohol prenatal provoca dèficits cognitius en les cries quan arriben a l'etapa adulta. Després també hem vist que hi ha una alteració de la connectivitat entre diferents àrees cerebrals, que això també pot acabar afectant a la posterior conducta. I per d'altra banda també hem trobat una disminució de proteïnes de la mielina, que la mielina és una membrana que recobreix els axons i per tant facilita la neurotransmissió entre diferents àrees cerebrals. Doncs en aquest estudi el que hem trobat és que l'exposició a l'alcohol prenatal i postnatal, a part d'afectar a nivell comportamental, també afecten a nivell genètic, en el que serien en l'expressió dels gens, però no en la seqüència dels gens, el que s'anomena canvis epigenètics. I aquests canvis epigenètics els hem trobat en l'etapa adulta, és a dir, que són uns canvis a llarg termini, que podrien explicar aquests canvis comportamentals que hem trobat. Tot i que ha sigut una exposició molt a l'inici de la vida, durant l'etapa gestacional i la lactància, són uns efectes que es mantenen. I de fet, els efectes que provoca l'alcohol a nivell prenatal són irreversibles. Una vegada el desenvolupament ja ha estat afectat, ja no hi ha volta enrere. En el nostre estudi, els ratolins estan exposats a 3 binge durant la gestació i 3 binge durant la lactància. En humans no seria exactament 3, serien més, ja que l'embaràs en humans és molt més llarg que en ratolins. Diguem-ne que el cervell del ratolí té moltes similaritats en el cervell de l'humà, així com tota la conducta que analitzem en els ratolins també podria ser traslladable als humans. Tots els procediments que es fan servir en experimentació animal han estat prèviament aprovats per un comitè ètic que ha revisat tots els procediments i els ha acceptat, així com també tots els investigadors que treballen en animals han d'haver passat per una formació prèvia per poder treballar en animals. És l'única manera que tenim d'estudiar això a nivell preclínic i, òbviament, estan en unes condicions de benestar òptimes.